població. El principal sospitós de la desaparició de Margalida Bestart, Antonio Serrano, va ser apallissat ahir al municipi d'Algaida. Sembla que el van atacar un grup d'encaputxats que anaven armats amb bats de béisbol i bastons. Com a resultat, té una cama fracturada. Aquesta és la finca on ahir hora baixa Antonio Serrano va ser brutalment agredit per un grup de 4 persones encaputxades. Serrano és el principal sospitós de la desaparició de Margalida Bestart a l'octubre de 2007. Els agressors es desplaçaren a la finca amb bastons, bats de béisbol i d'altres objectes contundents. El varen ferir i li varen rompre una cama. Des del camí de Porreres va travessar les finques de fora vila al llarg de 2 quilòmetres fins que va arribar en aquest punt on a la fi va poder demanar auxili. Al lloc dels fets es va desplaçar la policia local junt amb la Guàrdia Civil i una ambulància que va atendre la víctima just de vora una botiga de mobles. Ara la investigació del succeït està en mans de la policia judicial, que treballa en diverses hipòtesis i no descarta que es produeixin detencions en els pròxims dies.